La primera se baila bam bam. Sóc un gorro en templant, on estàs l'Aquila? Cada cop és més llarg el camí està a la meta. I la meta ja no mola ni la coca si no és crack. Ja lo saps com ho fem, tio, sóc un ànec lleig. Me la suda tot el que passi per al meu voltant. Estem creixent, no, ara estem deteriorant. Comando el galifardeu, 2 anys o 3 esperant per aquesta merda, tio. Déu meu, què feu amb aquests traps que solteu? Jo sóc un sultan, tio, sóc el puto Silvan. Me la suda, tio, si les noies quan passo pel carrer em silban. Estic a l'esquina venent la guida. Me la suda, tu Pokémon, cuerda huida a la cova. Jo a la cova de la teva niña. Me la suda tot, la meva carita de xupar o la teva de xupapijas. Ei, shit.